Avui farem lluç a la basca. El lluç a la basca normalment hi porta cloïsses, però en aquest moment jo no n'he trobat en el mercat. He ficat musclos, que així també abaratim els costos. He posat un parell de gambes que normalment no s'hi posen. I el primer que farem és obrir els musclos. Un raig d'oli, tapats i fins que s'obrin. A part, bullirem els ous 10 minuts i ja tindrem per cantó el que són els musclos i els ous. L'aigua dels musclos la colarem i la reservarem per després, per ficar la salsa, junt amb l'aigua dels espàrrecs. Sobretot coleu-la perquè els musclos sempre tenen una miqueta de sorra i tal. Després a la mateixa cassola la rentem i comencem a fer el que és el petit sofregit, que en aquest cas només porta all i ceba. Ho tallem ben petitot, a l'all, la ceba i el julivert, però el julivert el posem fins al final. Hi ha gent que n'hi posa a mitja cocció, però llavors a mi es fregeix, queda com negre i a mi no m'agrada. Prefereixo ficar-li l'últim per sobre, que et dona aquell gust de frescor que m'hi agrada molt. Doncs ara passarem a picar la ceba. Primer, les supremes de lluç, el que he fet és aquí al lateral sempre tenen 4 espines, les he tret i deixar la suprema perfecta. Aquest cop he agafat, com que només era una cebeta i 2 grans d'all, no he agafat la picadora aquella que agafo sempre, ho he fet amb ganivet. Seguim picant a l'all i el julivert. Mentrestant ja s'està escalfant l'oli. I un truco per rebussar el lluç amb la farina, per no fer molt d'enrenou, és ficar una mica de farina dintre d'una bossa de plàstic, ficar els ostets de lluç, remenar-ho bé, i així n'hi embrutem i de pas estalviem farina. Aquesta farina que s'obri, veieu, ha quedat perfecta. Doncs ara el que fem és primer fregir el lluç banda i banda perquè selli, i de passo la farina es torra i ja no és una farina crua. I aquesta mica de farina serà el que ens lligarà la salsa. La salsa aquesta no ha de quedar molt lligada, tampoc líquida, però la mateixa farina que posem ens lliga perfectament. Doncs a l'all i julivert, que agafi una miqueta de color, i quan ja el tinguem amb aquesta mica de color, mentre agafa el color, aquí he posat una miqueta de vi blanc, un got de vi blanc, que vagi reduint. I mentrestant vaig traient, deixant els musclos a mitja clova només. I llavors els espàrrecs, de llauna, si els voleu naturals, poseu-los naturals, però vaja, no val la pena. Avui en dia hi ha uns espàrrecs, aquests mateixos són de Navarra, boníssims. I a l'aigua, sobretot, no la llenceu. Obriu els espàrrecs, però a l'aigua no la llenceu. Quan aquí ja hi havia posat l'aigua dels espàrrecs, llavors hi tornem a posar el bacallà, els espàrrecs, el lluç, deixem que bullin uns minutets, al cap d'aquests 2 o 3 minutets hi posarem els ous d'usos, una miqueta del caldo dels musclos i els musclos. Deixarem coure una miqueta i a l'últim de tot
a l'Eix Julivert que deia, sempre jo el poso a l'últim. I és això, és un plat senzill, però de part boníssim també. I si trobes un bon lluç. Normalment la gent posa tronc de lluç. Jo prefereixo la suprema perquè així li treus les espines. Els bascos normalment foten el tronco de merluza, però clar, tens totes les espines. I així d'aquesta manera quasi bé que no n'hi ha ni una. Doncs bueno, espero que us agradi, ho proveu a casa de fer-ho, que ja dic que és molt senzill i molt fàcil. Això en 10 minuts està fet. Vinga, fins una altra. Només hem creat un, no?